Si l'aigua de Manresa ve del llac de l'Agulla, em puc beure aquesta aigua? L'aigua que surt del llac de l'Agulla no pot anar directe a les nostres cases, ja que, com podeu veure, està molt bruta. Abans ha de passar per la potabilitzadora, on faran l'aigua potable. A la planta potabilitzadora el que es fa és fer l'aigua apta pel consum humà i ens arriba aigua, en aquest cas, d'un riu, del riu Llobregat, però que a través de la séquia arriba fins a Manresa. Del llac de l'Agulla, que és on desemboca la séquia, fins aquí a la planta potabilitzadora hi ha una canonada i el primer que es troba és unes reixes. A les reixes s'hi queden retinguts els materials més grossos. Just a l'entrada també hi ha tota una sèrie d'aparells que analitzen diferents paràmetres de l'aigua, per exemple la carbolesa o el pH. Però allà mateix també el primer que s'hi fa és afegir-hi clor a l'aigua. Per què? Per poder matar els microorganismes. També, just a l'entrada, el que s'hi afegeix són altres productes químics que ens ajudaran en tot el procés de fer l'aigua potable. Una vegada l'aigua ha arribat a l'entrada, el que fa és venir cap aquí als decantadors. Aquí, en els decantadors, l'aigua ja no té materials grossos, hem matat microorganismes, però el que fem aquí és deixar l'aigua en repòs i llavors fer que es decanti, o sigui que aquests fangs vagin caient cap al fons. I la part de dalt el que hi queda és l'aigua ja molt més neta, sense fangs. I el següent pas seria que aquesta aigua la portem als filtres de sorra, són unes piscines molt grosses amb molta quantitat de sorra, i a través de la sorra va passant l'aigua i la mica de fangs que puguin haver quedat encara a l'aigua es van quedant retinguts entre la sorra. De sota del fons de la sorra ja marxa l'aigua absolutament neta, sense gens de terbolesa, cap a un dipòsit. El dipòsit ens serveix perquè l'aigua estigui allà guardada i perquè en el moment que volem obrir una aixeta tinguem aigua, o en el moment que tothom es decideix a tancar l'aixeta, doncs tinguis un lloc per anar guardant l'aigua. Abans de marxar cap a les cases, en el mateix dipòsit, s'hi afegeix clor, perquè assegurem que des del dipòsit fins a les cases no hi ha cap microorganisme que pugui arribar a créixer. Et proposem fer de científic o científica de laboratori i experimentar diferents maneres de separar l'aigua d'algunes coses que s'hi poden barrejar. Pots fer 5 barreges diferents i comparar-les. Proposem que barregis aigua amb fang, aigua amb sorra, aigua amb sal i 2 barreges d'aigua amb allò que vulguis però que es pugui trobar a la natura. Valora què costa més, barrejar o separar les barreges. Has pogut separar totes les barreges? Pots fer una taula com la que trobaràs a parcdelasequia.cat per fixar-te en les diferents característiques. L'aigua és el camí. Trobaràs tallers, activitats i més informació a parcdelasequia.cat.